Hola, el meu nom és Jorge Gamero i us vull parlar de la meva propera novel·la juvenil, Tòquio al cor, editada per Jo Llibre. Us agrada l'esport? Us agrada l'atletisme? Us agrada córrer? I els reptes? Heu sentit mai aquella sensació d'eufòria que es té quan s'acaba una cursa, la lectura d'un llibre o qualsevol projecte personal? Heu viscut una situació molt difícil a les vostres vides i per tant heu hagut de posar a prova la vostra capacitat de superació? Però deixeu-me que vagi una mica més enllà. Us agrada escriure? Ho feu ni que siguin a les pàgines del vostre diari personal? Creieu tenir alguna història molt interessant o important per a vosaltres que explicar als demés, que explicar al món? Doncs bé, totes aquestes coses són les que passen en la novel·la Tòquio al cor, i en especial el seu protagonista, en Joan Molero. En Joan té un somni, que és competir a les Olimpíades, als Jocs Olímpics de Tòquio l'any 2020. I és un noi que a més passa de tastar la lectura a escriure la seva pròpia història. I com veureu, en això hi tenen molt a veure els seus professors. De manera que si mai t'has fet aquestes preguntes o has viscut situacions semblants, jo t'animo a que et calcis les bambes, agafis un exemplar de Tòquio al cor, el posis a la teva motxilla i el vagis llegint entre cursa i cursa, entre experiència i experiència, i el gaudeixis. Adéu, nois.